Hope there's someone who'll take care of me when I die. Will I go? El món es lleno de cosas para ser tomadas, o para ser miradas, o para ser pensadas. Ara, però, aquesta nit, aturem-nos una mica i escoltem. Així em pariren i així estic, pobre de béns i ric en dies, pobre de versos, d'afanys ric. Cante l'amor i les parelles, que viuen, veuen i se'n van. Cante un amor de contraband, lent i trist animal. Ara evoques i penses la carn fresca i suau, però on les teues mans o els teus besos anaven. La glòria d'unes teles alegres i lleugeres, els cavallons de teules rovellades, la brossa que creixia adorable de sobte entre unes teules. Animal de records, lent i trist animal. No em deixes mai pensament de la mort, que he nascut per morir només, i jo no vull perdre'm aquell instant. No em deixes mai pensament de la mort, que em sostens llargament expectant. A Sant Vit oferís aquest somni que vas passar. Si és bo, que a mi estiga, i si és roïn, que caiga al mar. Gràcies. Un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el meu destí l'ascenderà de llum. Sempre a la nit il·luminant entén. Lo único de verdad nuestro es el día que comienza. Acostado ya a oscuras, dejo aún abierta mi ventana al soplo inaprensivo de la noche. Un milagro cotidiano, vientos de ligeros a moderados, borrascas en plena tormenta. En un pessic del dit gros i del dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, plen l'aire àvidament, eucarísticament, mendiga en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, col·loca els ulls i me'l fot. No hi havia a València uns viatges com els nostres. Clar, de viatges fil per randa en són parits ben pocs. Què ha significat per a tu poder avui recitar? Home, el recitar sempre és un plaer si coneixes el text i si entens el que estàs dient, sobretot. Sempre és un plaer recitar i sobretot els versos que avui hem pogut gaudir d'ells en companyia de la música que hem sentit. Ha sigut una experiència verdaderament increïble. En un públic agraït Per supost, perquè sí, la gent pareix que ho ha disfrutat molt, ho ha viscut i, bueno, per part nostra hem intentat ficar la interpretació màxima al que estàvem interpretant o llegint en aquest cas. Suposo que hi ha
haurà molts, no? Molts poemes, però tens algun poema que el dia d'avui podrà significar... Sí, un dels meus preferits està així, és d'Estellés, és el Beat. És un poema que el conec des de fa molts anys i sempre ha tingut un significat especial. No sé, me transporta uns records de la meva infantesa, no? Quan estava amb ma mare, amb mon pare, els meus germans. I què t'ha paregut el dia d'avui? Bueno, una grata experiencia. La verdad es que parece que la gente ha respondido, se ha sentido muy en contacto con las poesías que mi compañero actor Enrique y yo recitábamos, y eso la verdad siempre llena de mucho gusto y orgullo ver que la gente responde y que se lo han pasado la verdad muy bien. No podemos descartar ningún poema porque todos son buenos, ¿no? Pero ¿con cuál te quedarías tú? Difícil elección, difícil, pero mira, voy a escoger el número 17, Los placeres de las puertas. Es un poema, la verdad, que desde el principio, desde que lo leí, me llenó un montón. Pero vamos, todos ellos, los que he leído, son muy bonitos.